i que són els famosos espaguetis que a Roma es troben a quasi tots cantons, que són el Cacio i Pepe, que senzillament vol dir amb formatge, amb pecorino en aquest cas, i pebre negre, res més. Què necessites aquí per fer aquest plat? Espaguetis, de pasta dura, evidentment, pecorino, i si no en tens, un bon parmesà, i pebre negre. No costa bastant, eh? No. Estem d'acord o no? No, senzill. Doncs tan senzill com és, l'explicació també serà curta. A veure. O sigui que no cal aquí passar-se d'imaginació. Molt senzill, tu poses a coure els teus espaguetis i mentrestant tu en un bol has ratllat a proporció de 50 grams per persona el teu pecorino, el teu parmesà. Tu comptes 100 grams d'espagueti per persona, 50 grams de formatge pecorino i pebre negre molt amb abundància. Per tant, en un bol tu ratlles el teu formatge i mols al damunt força pebre negre i quan els espaguetis estan algo més de mig coure, t'agafes un cullerot de l'aigua de la cocció i el deixates amb el formatge i el pebre negre, de manera que et quedarà pràcticament com una salsa cremosa, per entendre'ns, Sí. Aleshores, quan els espaguetis estan cuits, els treus, els escorres si vols tu, els barreges immediatament en allà i tu ja tens el plat fet, el qual serveixes en el plat una mica més de pebre negre per sobre i apiaté. És tan bo, tan extraordinari, són d'aquests plats màgics de la cuina italiana que amb 3 elements et fan somiar. És que és molt fàcil, molt ràpid i és boníssim, Fermí. Bueno, Una debilitat. escolta, proveu de veritat, i insisteixo, avui dia a Pecorino se'n troben a moltes botigues. I si dieu, home, és que no n'he trobat, doncs un bon parmesà, no agafeu cap cosa d'aquelles de sobre que són ceres d'aquelles estranyes, No, ja t'entenc. Se t'entén. La pasta bona, clar, al final, si només necessites 3 ingredients, home, compra els bons, Sí.